Què poden fer els homes quan es desferma aquest odi? Sortim a cavall. Sortim a fer-los front. Per la mort i la glòria. Per Rohan. Pel vostre poble. Ja surt el sol. Espereu la meva arribada amb la primera llum del 5è dia. A l'alba, mireu a l'est. Sí. Sí. El corn d'en Helma de martell tornarà a sonar a la gorja. Per darrer cop. Sí! Ha arribat l'hora de desenvainar junts les espases. Desperteu-vos, llestes. Vessem còlera, vessem ràbia i vessem mort.